El Saló de Plens de l'Ajuntament ha acollit aquest matí l'acte institucional que ha comptat amb la presència de l'alcaldessa Marta Ferrés, el regidor d'Acció Social i Habitatge, Eloi Cortés, i també de diferents membres del consistori. També hi han assistit membres del teixit associatiu vinculat amb la ciutat, com representants de la Fundació Privada Avant i també de l'Escola d'Educació Especial Xaloc, que han explicat la feina que es fa des de les associacions amb l'objectiu d'eliminar l'estigma sobre aquest col·lectiu i aconseguir una societat més inclusiva. Coincidint avui amb el Dia Internacional, la façana de l'Ajuntament i les fonts de les places de Catalunya i de la Concòrdia s'il·luminaran de taronja. Així mateix, a les 6 d'aquesta tarda, les associacions de l'àmbit de la discapacitat protagonitzaran l'encesa de l'arbre de les capacitats a la plaça de la Sardana.